Fons que diuen que són fons i no ho són. Supermercats que cada dia venen més pa. Fons de tota la vida que tanquen i d'altres que per sobreviure tornen a les maneres de fer antigues i a les farines autòctones. Sabem apreciar un bon pa. Veurem com a Amedip Esment empren la tecnologia per fer pa tradicional. Bon dia. Bon dia, Miquel. Bon dia, Òscar. Com estàs? Bon dia per dir alguna cosa, perquè encara no ha sortit el sol, eh? Avui anar de pa significa de matinar fort, eh? Nosaltres fèiem pa tradicional recolzats en tecnologia. Pastam de dia per coure de matinada. Partiu d'un llevat líquid. Sí, sí, no? Amb un llevat que s'ha posat molt de moda. Això és el que li dona vida en el pa que fèiem aquí. M'agrada aquesta paraula, li dona vida. El pa és un ésser viu, és una matèria canviant, preparada per rebre qualsevol influència. N'hi poseu molta? Nosaltres li posem entorn en el 50% després de la farina. Per cada quilo de farina li posem mig de massa mare líquida. Això realment poden dir que són els verdaders pans de massa mare, perquè avui dia, quan vas a la lletra petita, algú en parlen d'un 2, un 5, i els que ho fan ja bé, 10-15%. Un 50% és moltíssima quantitat. Un 50%. I te diré que el llevat líquid no és un descobriment d'ara. Les modes, tot això se posa de moda ara. Això dels egipcis van ser els que van descobrir aquest tipus de llevat. El fan a base de cervesa, si malament no vaig. Cervesa es pot fer partint de raïm, raïm deshidratat, es pot fer partir de fruita, és a dir, tenim un ventall de possibilitats. En el vostre cas, la vostra pasta mare, d'on partiu? La van crear, aquí on estàs tu ara, de farina, aigua i rem deshidratat des vi que feien altres. Com ho aconseguiu? Nosaltres diàriament refrescam la massa mare, cada dia. I sobretot controlant les temperatures. Li donem una maduració a 30 graus entorn a 5 horetes. Quins beneficis té damunt el pa? Mira, una de les coses que ens aporta és sabó. Un sabó, una acidesa clarament diferent a la que es pugui fer amb un altre tipus de massa mare. Conservació. Jo tens imatge de la predina, Miquel, que comprava pa un picà dos o tres dies, i aquell pa se mantenia tendre, perquè eren pans que duen un percentatge alt d'aquest tipus de massa mare. Per tant, aconseguim durabilitat. I una altra cosa, un benefici per a la salut, digestibilitat. Pensem que nosaltres, en el percentatge de massa mare que posam, molta de la farina que entra dins el pa ja està predigerida. Per tant, el nostre cos ha de fer menys feina. Com feis els següents processos fins a arribar a un pa cuit? El que feim és mesclar aigua i farina. Pensa que el que realment fa que s'activin aquestes llevadures és les bacteris i els fongs que hi ha en el blat i sobretot les bacteris i els fongs que hi ha en l'ambient. La pasta mare és un fong que s'ha d'alimentar perquè creixi. Cada dia el forner en pot utilitzar una part, però mai no tota, perquè li interessa mantenir-la en el temps. A la pasta mare no utilitzada se li ha d'afegir pasta nova a diari per fer-la créixer. Quan la pasta mare s'afegeix al pa, fa que aquest tingui el pH més baix, més volum, més protecció contra contaminacions microbianes i millora la seva aportació nutricional. Hem vist pasta mare, pastar, donant forma. Ara es fan i llavors el posant dins d'aquestes barquetes perquè tot. I ara el tenim aquí, no és així? Sí, senyor. Fermentam aquí a dins durant 20 hores, ben manco. En torna de 8, 20 hores, depèn de quan l'haig de mestre. Les fermentacions llargues fan que els aromes i el sabó autèntic d'un pa es desenvolupi. Per tant, quan més llarga sigui una fermentació, més matisos aromàtics tindrem a dins d'aquest pa. No, mira. Anem a caure. Au. Bueno, ara una de les coses importants és no mal manejar molt el pa. Hem aconseguit que desenvolupi aquest carbònic, que mos pugi, que mos tobi, per tant, res de pegar cops, eh? Se podria deixar el pa que ell tot sol rebentàs, com es fa a moltes bandes, o se li pot donar un tall. Què aconseguim, fent el tall o no fent-lo? Primer li cercam una estètica i que desenvolupi el pa, és a dir, que grenyi millor. Simplement, en seguint a veta, no ha de ser molt fondo, eh? Però procuram fer una volta. Vosaltres trieu aquesta per un motiu de marca de la casa. Exactament, se tracta de donar una empremta d'identitat a cada peça de pa que fas. I d'ara forn. Nosaltres fem feina a temperatures bastant altes, eh? Entre sí, 230 i 240. El pa vol temperatures altes. Una empremta forta perquè grenyi bé. I el tindrem prop d'una hora. I aquesta cinta el mos enforna. Exacte. El mos enforna i mos ajuda a treure'l-lo, la cinta. Ara no hem de badar molt perquè mos convendria donar un pot de bar. Què aconseguim amb aquest cop de vapor just quan ficam el pa? Bàsicament,
que el pa sigui brillant. Si nosaltres volem un pa que estigui matallat per damunt, és a dir, que no agafi un brillo, no se li posa baf. Molt bé, Òscar, ja crec que aigua menys falta tastar-lo. Una horeta, Miquel, entre 45 minuts i una hora de forn, i ara treure-lo. Anem a treure el pa. Què te pareix? Quina quantitat de sensacions amb un pa acabat de treure del forn, eh? És a dir, humitat, llevats, làctics, torrats, demostrau que molt de bo.